Doncs... El cas és que els socialistes critiquen que el govern no presenta iniciatives i demana que compareguin tots els consellers perquè expliquin quines seran les línies d'actuació els pròxims anys. Molts titulars, però poques iniciatives. En aquesta frase es podrien resumir les crítiques que ha fet avui el Partit Socialista a la política que ha duit a terme fins ara José Ramón Bauzá. Insisteixen que, tot i la reducció de càrrecs, el govern no ha presentat, de moment, cap mesura nova. Els titulars, de moment, que han tingut d'aquest govern no presenten cap iniciativa política, que és el que a nosaltres més ens preocupa, perquè la situació econòmica i social de la ciutadania és complicada i, per tant, necessitem un govern fort que prengui decisions polítiques. Ja s'han fet 3 consells de govern, en cap d'ells s'ha pres cap iniciativa política. Algun titular, però cap iniciativa política. Per això ha demanat la compareixença dels 7 consellers perquè presenti les seves propostes pels pròxims 4 anys. El PSM, Iniciativa Verds, Entesa, ha presentat avui per la seva banda una proposició no de llei perquè es repensi l'anomenat pacte de l'euro. El que s'està qüestionant de veres és el model de l'estat de benestar europeu, que ha possibilitat que Europa sigui una dels països de les societats més cohesionades del món. La coalició insta més al govern de l'Estat que se sotmetin a referèndum les mesures socials, com ara l'ampliació de l'edat de jubilació. També demanen que es modifiqui la llei electoral i la normativa vigent per tal de permetre l'adhesió en pagament, és a dir, que es cancel·li el deute amb el banc amb el lliurament de l'habitatge.